Es el Olympic, un gran equipo que juega al fútbol cada domingo, siempre
baix l'asombro de la gent que al oírlos es dien els uns als altres. Què passa? Què és el que passa, sí? Això què és? Què és el que és això? Que no ho saps encara? Això és un empastre, home. Un empastre és el que és.
que llarg d'un any us has entregat la teva sisteria, el teu esplendor, el teu orgull de dir-te ballera de la Falla d'Albufera. Ballera major de la Falla d'Albufera, en companyia del seu president, presidirà a tota la comissió infantil que serà nomenada des de baix de l'escenari.